ella tenía una rosa ahí de papel, un papel vell de diari, d'un diari groc dels temps. Ella tenia una rosa ahí de papel, a morir qualsevol dia, l'enterraré després. Però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans de la gent passaven una rosa i de paper. Les mans de la gent passaven una rosa i de paper. Que un dia d'aquells dies vam anar al ajuntament, que fos cremada la rosa perquè allò ja estava bé. Varen regirar les cases, la rosa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no sabia res, però com una consigna circula secretament. Demà en mà per tot el poble una rosa i de paper. Demà en mà per tot el poble una rosa i de paper. Ella tenia una rosa ai d'un paper vell d'un diari groc dels temps.